El projecte Taurons i Rajades del Parc Nacional de Cabrera ha inclòs l'estudi de les mantes que a l'estiu visiten les aigües del parc. El juliol de 2024 van dur a terme una campanya de marcatge de mantes en aquestes aigües. La feina primordial d'aquest estudi ha consistit en la implantació de marques satellitàries que permeten conèixer tant les rutes de migració com els perfils de busseig de l'espècie. Les dades obtingudes ens permeten comparar les rutes seguides amb mapes d'activitat humana, com ara rutes de navegació o pesqueries que puguin afectar les mantes, i així entendre on existeix un risc més gran per a les mantes o quines variables ambientals influeixen en la seva distribució geogràfica i temporal. Per dur a terme la campanya es va comptar amb una embarcació semirígida en la qual es trobava l'equip encarregat del marcatge i amb una avioneta des de la qual es localitzaven els animals i que guiava l'embarcació per ràdio. Un cop feta l'aproximació, des de la barca es llançava un dron a baixa altitud per dirigir els bussejadors que en apnea inserien les marques al dors de les mantes amb l'ajuda d'un arpó. Aquesta combinació de mitjans s'ha revelat molt efectiva, ja que ha permès reduir molt l'esforç de recerca. En moltes ocasions les mantes es mantenien a una distància que no permetia el tret, però en només 3 dies de campanya es va assolir l'objectiu de col·locar 4 marques, a més de registrar la presència d'altres mantes a la zona de treball. Aquestes marques van enregistrar dades per un període d'entre 1 i 5 mesos. Un cop alliberades, van transmetre les dades via satèl·lit, evidenciant recorreguts de les mantes d'entre 500 i 750 quilòmetres. Des del Parc Nacional de Cabrera cap al Cap de Creus a Catalunya, o cap a aigües entre les Balears, el sud-est peninsular i Algèria. A més d'aquestes rutes migratòries, s'han registrat descensos freqüents que poden assolir els 650 metres de profunditat. També han pogut enregistrar el festeig, fet que indica que les Balears poden representar una àrea important per a la reproducció de l'espècie. Però de moment, aquests resultats són motiu de preocupació. El fet que una gran part de la població de mantes es mogui cap al nord d'Àfrica significa que seran més vulnerables a la pesca, ja que allà es duen a terme captures massives de l'espècie. Per això és important realitzar aquests estudis, ja que a la Mediterrània fa poc temps que es desenvolupen. Han de continuar per conèixer adequadament l'ecologia de la mòbula mobular i establir mesures realment efectives per protegir-la.